DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit a tots i, sobretot, bona festa major de Lleida, tant per als que ens veieu aquí a Lleida TV com per als que ens seguiu a YouTube. Soc Manel López, l'encarregat de posar la nota musical a la diari, com cada divendres i en aquesta hora. Tenim uns continguts que creiem que us poden interessar molt. Avui el mestre Mike Platinas, dins de la sèrie Error i Música, dedicarà el programa completament a Mecano, aquest grup històric espanyol que té uns quants errors a les seves cançons i que sorprendran moltíssim. També contem amb el DJ de Lleida, Lluís Ribalta, que comentarà el que farem els DJs de Lleida durant la festa major. J.M. Sánchez, que compartirà alguns clàssics que hem ballat a la nostra ciutat. A més, avui tindrem la participació del DJ Feren, que ens explicarà alguns trucs per als DJs. Ara passem directament a Lluís Ribalta per veure què han preparat els DJs de Lleida per a la festa major. Hola a tots, soc el Lluís Ribalta, artista, DJ i productor musical de la ciutat de Lleida i president de l'Associació per la Difusió de Noves Tendències i Art Multimèdia AIM+, o AIM+, com diu molta gent. Primer de tot, saludar al programa DJ Lleida i a Manel i a Lleida TV per deixar-nos aquest espai per promocionar el que farem, l'escenari barra i event que farem durant 4 dies a les festes de tardor de Lleida de Sant Miquel. Us explico una mica ràpid el que farem. Estem oberts 4 dies, de dijous 28 de setembre a les 7 de la tarda i tanquem el diumenge, també a la tarda. Vale? Fem una promoció molt variada. Primer tot dir-vos que oferim divendres, dissabte, diumenge vermuts, barreges, olives, escopinyes, patates, fem bocadillos, fem dinars, fem sopars, oferim beure i a part de tot l'oferta musical que fem. Estem col·laborant i fem junts amb el grup cultural Garrigues, que ja vam col·laborar l'any passat, que entre tots ens ajudem i la veritat que treballem molt bé. Explico una mica la proposta musical ràpida. Dijous obrim, el dia que obrim menys, de 7 a 1, tenim 2 alumnes del curs de DJs que vaig fer jo per joventut, que fa cada any a l'estiu, alumnes avançats i com que eren molt bons els portem a actuar. Dos membres de l'associació. Divendres fem el Festival Cultura Urbana, la 3a edició que hem fet cada any. Portem DJs de reggae, de pop, d'indie, electro, paleta de discos, fem batalla de gallos de hip-hop, grups de trap, de gent jove i tanquem amb una sessió de hits. Dissabte farem tota electrònica, també de 12 de migdia a 1 de la nit. Començarem vermuts electrònic amb tots artistes lleidatans i acabarem amb una sessió de Tecno-Remember a la nit. I diumenge també fem vermut electrònic amb els germans Verbis i amb un artista de Mallorca, amic nostre, que és molt famós, Dani Fernández, i farem la cloenda a les 5:30 de la tarda. Vale? Cal remarcar que tot és gratuït, tot és gratuït, no cal pagar entrada. Hi ha altres events que fan pagar entrada i molta gent ens ha preguntat que si el nostre, no és el nostre no es fa pagar entrada, és gratuït. A part, tots els artistes que venen, excepte el que tanca el diumenge, són de Lleida, tots els artistes lleidatans, tots els artistes locals. Sempre a totes les festes majors des del 2007 ho fem, tots els artistes que hem portat lleidatans, tots. Sempre portem 1 o 2 de fora, però tenim una oferta ara al setembre d'uns 20 artistes. Al maig eren 28, entre grups, cantants i artistes, durant 4 o 5 dies, per això us dic. Som una associació de lucre, muntem les coses de lo que guanyem a la barra, així que us animem a tots a vindre i aprofitar events gratuïts com aquests i amb un espai tan bonic com és la Seu Vella. Vinga, us esperem a tots. Doncs ja veieu que no faltarà música i, a més, totalment gratis. És important donar suport als DJs de Lleida. La setmana passada vam presentar un nou senzill de David Guetta, però aquesta setmana no podem evitar compartir un altre nou videoclip d'aquest gran DJ. Sembla que serà un èxit a les pistes de ball. David Guetta amb Bibi Rexha amb el tema One in a Million. I després, Mike Platinas. Bé, seguim i amb moltes coses interessants, amb molta música, amb molta alegria, energia positiva, com sempre dic. Mike Platinas, bona nit. Bona nit a tots, bona nit Manel, bona nit als que ens veureu a través de YouTube i bona nit i una abraçada molt gran a tots els que ens veieu a Lleida Televisió, a la tele. Mike, aquests dies hem parlat de música i dels errors que hi ha en algunes cançons que de vegades o s'han fet fa molts anys i igual no hi havia tanta cultura o igual és una paraula o frase que estem tan acostumats que la diem i pensem que està ben feta i no és així. No és així. Hi ha grups
que destaquen més que altres. Sí, i ni els més grans s'escapen d'això. I avui farem un especial Mecano. Mecano. Ja hem fet una promo, de que avui, no sé si ho direm bé o malament, posarem una mica a parir a Mecano. Sí. O no? Sí. Una mica sí, perquè quan algú es mereix que l'aplaudeixin... I respectem molt tota la gent que li agrada Mecano. Jo soc el primer que aplaudeix a Mecano, que consti. Però, quan cal colleja, toca colleja. Clar que sí. Vinga, anem amb el primer tema d'avui, de Mecano, que és No es serio este cementerio. És un tema de l'any 86 i l'Ana Torroja canta Este cementerio no es cualquiera cosa. ¿Cómo? Perdona? Sí. Escoltem-ho. Este cementerio no es cualquiera cosa. Que ho ha dit? Sí o no? Cualquiera cosa. Bé, Però és bastant bèstia, Bastant bèstia, bastant bèstia. I, evidentment, correctament és Este cementerio no es cualquier cosa, evidentment. Per tant, molt malament. O sea, Mecano, dentro de la puntuación máxima que teníais, os restamos un punto. ¿Ok? Vinga. Continuem. Portem un punt. Un punto menos, Mecano. Portem, Mecano, el blues de l'esclavo, de l'any 88. I diu això, diu, erguiendo el cuello y testuz como hermana avestruz. Bé, correctament hauria de ser irguiendo. El verbo erguir, pero el gerundio es irguiendo. I diu, erguiendo el cuello y testuz como hermana avestruz. Escoltem. Escoltem-ho perquè jo també em És que a més te fa pensar, perquè dius, ostres, espera un moment. Espera, perquè, a ver... Sí, és curiós, Verbo erguir, irguiendo. Cambia la vocal. És un poc estrany, però és la forma correcta. I acabo de passar-me al castellà. Mike, quan acabem, te faré una pregunta complicada, ja veuràs. Sí? I et preguntaré d'on treus tot això, perquè mira que és complicat trobar tot això, Però, si vols, després expliques algun truquillo, perquè és super rebuscat, encara que sigui de tota la vida, a mi me sorprèn molt. Ara anem a parlar d'una cançó que parla del mes actual, del mes de setembre. És el 7 de septiembre, que és de l'any 91, i es canta, Ana Torroja, no sortia el nom, es canta això, la misma mesita que nos ha visto amarrar las manos por debajo, cuida que el rincón de siempre permanezca reservado. Escoltem-ho. La misma mesita que nos ha visto amarrar las manos por debajo, cuida que el rincón de siempre permanezca reservado. Sí, cuida que el rincón, ha dit. Ho ha dit. Evidentment hauria de ser cuida de que el rincón. O sea, tenir cura d'una cosa es cuidar de algo. Tener cuidado de algo, cuidar de... Cuida de que el rincón. Falta un de. O sea, otro punto menos. Quants en portem ja? Menys 3, no? 3 puntets portem, no? 3 punts aquí, una cosa que em sembla bastant especial o bastant curiosa, que som els que podem parlar català i castellà. Sí? Tota aquesta fusió que estem fent ara d'analitzar una cançó en castellà, en català, traduint i tal, després a internet costarà una mica més d'entendre. Sí, costarà més d'entendre, però clar, per nosaltres, que som 100% bilingües, és una cosa molt natural. O sigui, jo, de fet, això podria estar analitzant en anglès, parlant en castellà o català. Jo soc quasi trilingüe, pràcticament. Ja no parlo, que nosaltres posem subtítols en anglès, un anglès, bueno,
També. Sí, perquè això en anglès, els subtítols quedarà estrany, poder. Sí, és el que t'estic dient, que en anglès... Sí, quedarà estrany. Va, número 4. A veure si li podem restar un altre punt als cracs de Mecano. Això de trencar una mica llegendes urbanes o mites urbans, també a vegades té la seva gràcia. Stereosexual, de l'any 98, és una cançó de Mecano, i en la cançó la lletra diu: la culpa es del alcohol, debí mezclar ayer hasta volverme maricón. Diu això, la lletra. Escoltem-ho. La culpa es del alcohol. Debí mezclar ayer hasta volverme maricón. Sí, ha dit això. Però debí, quan tu dius debí, indiques deuda. Quan tu indiques possibilitat o suposició, has de dir debí de. O sea, cuando dices, deber indica deuda, ¿vale? Pero deber de indica que tu estàs suposant una cosa o l'estàs donant per feta però no ho saps segur, no? Per tant, hauria de ser la culpa es del alcohol, debí de mezclar ayer hasta volverme maricón. Debí de mezclar. Es seguramente mezclar o es probable que mezclara, significa, no? Per tant, falta un D. Sí. Vas apuntant? Un punt menys? Però suposo que com va veure el dia anterior, suposo que és per això que va fer la cançó d'aquesta manera. Segurament. Como mezcló alcohol, luego hizo la letra así. Sí. Una de les cançons més conegudes de Mecano, de l'any 86. Ay, qué pesado. Escoltem. No debiste hacer planes, tú no decides el futuro cuando se trata de dos. Sí, ha dit no debes de hacer planes, tú lo decides. I ara ha fet el mateix que la cançó anterior, però al revés. Ha fet el contrari. Aquí no hi ha d'haver cap D, el D sobra. No debes hacer planes, tú no decides. No debes de hacer planes és incorrecte. El D sobra. Ha fet el mateix, però al contrari. Sí. Es veu que també va veure la nit anterior. També, jo crec que aquella època, als 80, quan començaven i tal, els xupitos, la cervesa... Doncs mira, a tope. No sortim dels 80, perquè estem a l'any 88 per la cançó. La cançó és El Cine. I la lletra diu això: 2 horas confiando que no colgarán el dichoso cartelito de completo está el local. I hauria de dir 2 horas confiando en que no. Tu confías en algo. ¿Vale? 2 horas confiando en que no colgarán. Escoltem-ho. 2 horas confiando que no colgarán. Dichoso cartelito de completo está. Que sí que ho diu? Ho diu, que sí? Sí, és que a més, jo ara me mirava la frase i a mi em sona relativament bé, però està mal dita. No, i t'explico per què. Perquè confiar en castellà pot anar con el en o sin el en. O sea, si tú confías algo, yo te confío mi coche, trátamelo bien. ¿Vale? Estás dándole o prestándole a alguien en confianza, ¿no? Pero confío en que me lo vas a devolver en buen estado. Quiero decir, tengo la esperanza de que, o tengo la confianza de que va a suceder algo. Aquí és la estructura de la frase que és el que fa que s'hagi de dir d'una altra manera. Exactament. O sigui, segons la sintaxi correcta de la frase, en base a la semàntica, el significat que té, ha de en. Confiando en que no colgaran. Tu saps, Mike, que a partir d'ara, a partir d'aquest programa, la gent li trobarà algo més a la cançó gràcies a que tu has dit que hi ha aquesta
pinzellada. Sí, i els fans de Mecano ens odiaran profundament. També. Espero que No, però jo crec que és una cosa divertida que diran, Sí. ostres, quan escoltin aquesta cançó diran el Mike Platinas me va espallar aquesta cançó. Sempre busca els errors, aquest. El tio aquest insuportable, inaguantable. Bé, doncs, de moment hem descomptat 6 punts a Mecano. Sí, Però sí. ja et dic que ara descomptarem el 7è punt, descomptarem 7 punts als moltíssims que té Mecano, com a artistes, amb el gran hit, el gran error de Mecano, el més conegut de tots, acabarem amb aquest, la secció d'avui, dintre de DJs de Lleida, La fuerza del destino, de l'any 88. Aquest és escandalós. És aquest. Te dije, nena, dame un beso. Tú contestaste que no. Sí, segur que el coneixeu. Te dije, nena, dame un beso, y tú contestaste que no. Uf. Aquest, a mi, ja, quan ho deies i quan he sentit la cançó, dic, mare meva, Sí, saps allò de que... Però s'ha de dir una cosa en favor de Mecano, que és que els van matxacar molt, els van fotre molta canya amb això, i a partir de, no sé exactament, del 90 poc, ho va corregir i ha anat a Ah, sí? Sí, els concerts que va cantar a partir dels 90 poc ja ho diu correctament. Diu, tu contestaste que no, ho diu correctament. A partir d'allà, endavant, sí. Per tant, Perquè suposo que molta gent Sí. li va dir no és per res, disculpa'm, ets una gran estrella, ets Sí. molt famosa, cantes Però- molt bé, però... Vamos a El seu profe de l'escola devia de dir ostres, que per un costat estic orgullós, però per l'altre... clar, això, amics i amigues, és perquè siguem tots conscients que el ser un crac, el ser un geni, el ser un dels més grans, no significa que no tinguis errors a vegades. O sigui, Clar, tots tenim errors a la vida i ni els més grans deixen de tenir errors, no? Sí. Per tant, per desmitificar una mica i per dir, home, que és que Mecano han sigut molt grans, molt, però això no treu que han tingut errors com tots els humans tenim, no? Sí. Per tant, ni els humans normals som tan poc talentosos com alguns poden pensar, és a dir, tu, que ens estàs veient, segur que tens molts més talents dels que tu penses, seguríssim. Passa que hi ha gent que els descobreix i gent que no els descobreix tan ràpid, no? Ni tu tens Això pocs amb talents. la intel·ligència artificial no passaria. Exacte. Ni tu I amb el tens futur pocs igual l'ésser humà mirarà... Oh. Mira, Igual trobem- perquè es vegi, igual que les locucions i tal, perquè es vegi més natural, tindrà errors, com el vinil. Segurament, però us dic una cosa, segurament, això ho parlarem quan parlem d'intel·ligència artificial, la intel·ligència artificial també ens ajudarà a desenvolupar capacitats que no sabíem que teníem. Ens ajudarà a aprendre molt millor i a desenvolupar talents que desconeixíem, no? Perquè a vegades, jo sempre poso l'exemple del pobre negre que està a Somàlia, que té dificultats per menjar, i que resulta que mai de la vida tocarà una raqueta de tennis. Però que Ja. si aquest hagués nascut a París, o a Madrid, o a Londres, o a Barcelona, o a Lleida, doncs igual seria un dels tenistes més importants del món, però per la seva Exacte. situació personal... Per tant, les circumstàncies també fa molt. Jo penso que tots tenim talents que desconeixem que tenim, tots, estic convençudíssim d'això, i a més, la meva vida m'ha demostrat que de molta gent que conec que és així, que descobreix talents als 40, als 50 anys, descobreix talents que no sabia que tenia, i això, o sigui, per un cantó vol dir que la gent normals, els que som normals, tenim més talents dels que pensem, i els grans, que pensem que són extremadament talentosos, poder a vegades tenen carències, o en algunes coses no són tan talentosos com podríem pensar. O sigui que ni alguns és per tant, ni altres és per tan poc. Això passa. Us envio una Hi ha el abraçada dit molt aquell del que no és mestre a la seva terra. Com és el dit aquell? Si nadie es profeta en su tierra. Això. Pues és el que passa moltes vegades, que hi ha gent que Sí, surt de això la també. seva ciutat i acaba triomfant. I si no hagués sortit Això- d'allà, igual no. Això, Mike, com sempre, moltes gràcies. A tu, Al final no té... Quants punts hem tingut amb Mecano? menys 7. No ens has explicat d'on has tret aquestes curiositats, però algun dia
Espero que ens ho diguis. Algun dia us explicaré el meu mètode per preparar les seccions. Us ho puc explicar perquè és transparent, us ho puc explicar tranquil·lament. Un dia ho faré, us explicaré Vinga, a secretillos. Ens veiem el proper divendres. Una abraçada a tots. Gràcies, Mike. Bona nit. Adéu. Orchestral Maneuvers in the Dark, OMD, comparteixen un nou avançament de Bauhaus Stargaze, el seu proper àlbum que surt el 27 d'octubre. Escrit durant la Covid-19, promet ser el disc més polític de la banda fins ara, fusionant influències de Stockhausen i ABBA. El nou senzill, Slow Train, que hem vist ara, sorprèn per la seva extravagància i el seu vídeo desafia a les expectatives després de 45 anys de carrera musical. I seguim parlant de música, en aquest cas, amb la música de ball, amb J.M. Sánchez. Hola, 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 amics. Una setmana més aquí amb tots vosaltres. Anem a parlar primer de tot de l'agrupació que ja fa més de 3 anys que va celebrar el seu 40 aniversari i els seus èxits. Parlem per ells mateixos. Una entrada en el llibre Guinness dels rècords mundials com la banda femenina més exitosa del món. Una agrupació formada a Londres i que va saber identificar adequadament els seus productors en el moment idoni. Exemples com Stock Aitken Waterman o bé Martin Glover. El tema d'avui que ens porta a parlar de Bananarama es diu Venus, número 1 a la llista Billboard Hot 100 i Billboard Dance Club. També va ocupar la posició 8 a la llista anglesa. Tot això entre l'agost i el setembre del 86.
Com sempre, tenim un segon tema per recordar. Vagi ara aquest espai per l'artista nascuda al 64 a Zàmbia. L'any 88 es va traslladar a Londres i el 90 va publicar el seu primer single, Born to Love Ya, que es va convertir en un èxit en les discoteques de la ciutat. De totes maneres, la seva carrera no s'enlaira fins que no es publica el tema que va arribar al número 6 de la llista anglesa l'any 91. Un any més tard arriba al número 1 de la llista Billboard Dance Club. Us parlem del track que s'ha convertit en tot un himne i en el seu major èxit, anomenat Everybody's Free to Feel Good. Ella, Rosala. Bé, fins aquí la nostra intervenció per avui divendres. Sigueu molt feliços, tingueu un molt bon cap de setmana. En cabina per a tots vosaltres, J.M. Sánchez. Gran cançó de ball per fer ballar. Avui tenim de nou el DJ Feren, que ens explicarà alguns trucs interessants. La técnica de mezclar más usada de los DJs profesionales. Hay muchas técnicas para poner en práctica a la hora de mezclar música, pero los DJs profesionales prefieren mantenerlo todo muy sencillo, pero muy top. Hoy hablaremos de una técnica muy sencilla empleada por la gran mayoría de los DJs profesionales del mundo. Vamos allí. En este caso lo que tenemos que hacer es, si tenemos esta canción que está sonando, la próxima la tenemos que tener a las 12 punto con todos los botones. Lo siguiente que tenemos que hacer es empatar las canciones con el pitch, poner los dos BPMs o igual y soltar la canción en su frase. Cuando ya hemos soltado la canción, iremos subiendo poquito a poco el canal y a medida que vamos subiendo, le vamos quitando los graves a la canción de antes. A esta canción que vamos a sacar, le aplicamos un filtro paso alto y un eco y sacamos la canción. Esto va a ser el resultado. Vamos subiendo el canal. Efecto y filtro. Ya veis que es muy sencillo de hacer. Os animo a todos que lo probéis y, por supuesto, desde aquí os mando un saludo a todos y hasta la próxima. Fins aquí el nostre espai d'avui. Tornarem la setmana vinent amb més música, col·laboradors i continguts que intentarem que siguin molt interessants. Ara gaudiu de la nostra festa major de Lleida. Sobretot, seguiu el consell de Lluís Ribalta i aneu a veure els DJs de la nostra ciutat, que a més els tenim gratis. Gràcies i adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.